Bona tarda. Donem inici al ple extraordinari d'aquest Ajuntament avui dimecres, dia 1 d'octubre, a les 19:30 hores, a l'objecte de tractar l'assumpte inclòs en l'ordre del dia, que és la proposta de resolució sobre la consulta del 9 de novembre. Abans d'iniciar el debat que es pot substanciar sota aquest títol d'aquesta proposta, voldria explicar tres coses. Primer de tot, que acabem de lliurar una còpia per grup, i en el cas del regidor no ha escrit també, d'un informe jurídic que se li ha demanat al secretari per part del grup municipal del Partit Popular. Per tant, hem donat resposta i avui en una junta de portaveus extraordinària també s'ha de demanar còpia a cada un de la resposta d'aquest informe jurídic per la validesa que podria tenir, m'imagino, a l'hora avui també d'emetre el posicionament, i per tant hem pensat oportú que cada grup i el regidor no adscrit puguin tenir còpia d'aquest informe. El segon, que estic convençuda que tots els regidors i regidores ho tenim molt clar, però crec que també és important repetir-ho, aquest és un ple extraordinari, no és un ple ordinari. I per què es convoca avui? Es convoca avui perquè s'ha fet a petició de 6 regidors i regidores d'aquest consistori. Quins són els requisits formals per poder convocar un ple? Doncs si no el convoca la presidència, que com a mínim una quarta part dels regidors i regidores ho fan de manera formal correcta, ho facin. Aquest ha estat el cas i per tant, a banda dels acords que es puguin prendre en aquest ple, el ple s'havia de convocar forçosament, perquè si no l'hagués fet la presidència, en el termini de 15 dies el secretari hagués hagut de convocar-lo de manera automàtica. Per tant, aquest també és el motiu que jo crec que ja tots coneixen molt bé de la celebració d'aquest ple, que en ser extraordinari té únicament un punt d'ordre del dia, que és el que hem acordat. Bé, dit això, sé que el que discutirem avui no és un tema que preocupa exclusivament a Esplugues, és un tema que preocupa a Esplugues, a Catalunya, a Espanya i jo diria fins i tot a l'estranger també. I els demanaria una cosa que estic convençuda que convindran amb mi, i és que des de la diferència de les nostres idees sabrem discutir amb la cortesia, amb l'educació i amb un to que és el que sempre ens mereixem els regidors i regidores d'aquest Ajuntament. Crec que això és molt important i que com a mínim nosaltres sapiguem que des de la diferència també podem construir, que és el que fem cada dia en els plens ordinaris d'aquest Ajuntament. Jo estic convençuda que això serà així, però avui és important que l'expressem, no únicament la presidència, que l'expressem tots els regidors avui presents, la importància des de la diferència saber discutir amb aquell to que a nosaltres sempre ens caracteritza. Molt bé, dit això, entrant en el punt. S'han presentat 2 mocions al registre d'aquest Ajuntament abans de la convocatòria del ple, que es va produir divendres per poder ser substanciada en el procediment o en el desenvolupament d'aquest punt de l'ordre del dia del ple. Hi ha una primera proposta, que és la que van entrar per registre els 6 regidors que van demanar per escrit la convocatòria d'aquest ple extraordinari. Hi ha una segona proposta, en aquest cas signada pel grup municipal socialista. Jo crec que a mi ja no em pertoca dir res més. Penso que després ens podem explicar al llarg del ple, explicar els posicionaments, explicar també fins i tot, jo crec que les moltes converses, totes molt enriquidores que hem tingut al llarg d'aquests dies, que nosaltres n'hem après molt, a més, d'aquestes converses, però a partir d'aquí jo crec que a mi no em toca dir res més i per tant, primer passaríem a, si els sembla bé, perquè és un ple, podríem dir, diferent. Si els sembla bé, a explicar, a substanciar la primera moció que va entrar al registre, que va ser la moció entrada per aquests 6 regidors i regidores d'aquest Ajuntament que demanava el ple, i a continuació podem fer la substanciació
de la segona. Si no és que pensen que és millor poder substanciar tot plegat i fer al final les dues votacions. En aquest cas, la presidència no té cap problema en fer si volen, perquè les dues tracten no de temes diferents, sinó del mateix tema, que és sobre proposta de resolució sobre la consulta del novembre. Bé, sí, penso que és el millor. Jo també penso que és el millor, però l'he obert per si pensaven que tenien una altra opció. Veig que coincidim, per tant, ens procedirem d'aquesta manera. Ara el que m'han de dir és, dels 6 regidors, qui és la persona que fa de portaveu i explica la moció, el posicionament i tot allò que tingui a veure. Bueno, ens ho han de dir, sí. Doncs nosaltres llegirem la part expositiva i des de Convergència llegiran els punts de part. I després tenim per suposats. Tothom tindrà el torn per poder expressar. Ara faran la presentació de la... Bé, ja us entenc que és la regidora, la senyora Millà, i per part de Convergència el senyor Comelles, de Convergència i Unió, perdó, el senyor Comelles, que faran lectura i després sí que farem el torn en l'ordre habitual per poder emetre el posicionament. Doncs, fantàstic, senyora Millà, té la paraula. Bé, la llegiré íntegra, és una mica llarga. El títol és Moció de suport del món local a la convocatòria de consulta sobre el futur polític de Catalunya el 9 de novembre de 2014. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat. Un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals. Un futur que s'emmiralla en una cultura, una llengua i unes tradicions pròpies, avalades per segles i segles d'història, que s'entronquen ara fa 300 anys amb la Guerra de Successió i amb els decrets de nova planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any 2014 també coincideix amb el centenari de la creació de la Mancomunitat de Catalunya com a expressió institucional de la nostra voluntat d'autogovern i amb el 75è aniversari de l'entrada de les tropes franquistes a Catalunya, fet que va comportar la supressió de la Generalitat, l'exili republicà, l'inici de la dictadura i d'una cruel repressió que va tenir una expressió especialment brutal en el posterior assassinat del president Companys. Enguany celebrem 5 anys de la primera consulta popular a Arenys de Munt, un fet que ens va fer adonar que aquesta via era possible i que va evidenciar que hi havia molts catalans i catalanes que estàvem disposats a tirar endavant i a mobilitzar-nos per demostrar la voluntat majoritària del poble català de voler decidir el futur votant. La sentència del Tribunal Constitucional anul·lant part de l'articulat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya del 2006, aprovat pel nostre Parlament i referendat pel poble de Catalunya, va propiciar la primera manifestació multitudinària de rebuig a l'actitud del govern estatal l'any 2010. De llavors ençà n'han estat moltes més amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona el 2012, vam travessar Catalunya amb la via catalana el 2013 i aquest 11 de setembre de 2014 hem tornat a demostrar al món la rellevància i la transcendència del procés construint una V baixa que des de la plaça de les Glòries s'ha estès per tot Barcelona. La mobilització popular i cívica de la ciutadania i les entitats han exercit de pressió constant per garantir el procés. Una gran majoria social de Catalunya ens ha demostrat en els darrers anys que està a favor de l'autodeterminació dels pobles i que reivindica el dret a decidir i vol exercir-lo per tal de recuperar llibertats perdudes. El moviment transversal, tant a nivell territorial com social i polític, perquè es sustenta en l'essència de la democràcia i, per tant, insta el govern i el Parlament a prendre decisions que representin a la majoria dels catalans i de les catalanes. Davant aquesta reivindicació democràtica, els partits polítics no s'hi poden girar d'esquena. Un moviment social que ha optat per la via pacífica, pel diàleg, per la defensa ferma d'uns objectius polítics clars i que respon al genuí caràcter català, moderat però ferm en els seus objectius, vinculat
a tota una història i tradició de compromís i d'activisme per la conquesta dels seus drets ciutadans, socials i nacionals. Constatem que el procés que viu Catalunya ha de comportar, per a ser creïble i il·lusionant per a la ciutadania, el compromís de totes les forces polítiques d'iniciar una nova etapa del país marcada per la defensa i ampliació de l'estat del benestar, el combat contra l'atur, la pobresa i les desigualtats, i la lluita sense excuses ni treva ni excepcions contra la corrupció. La nació catalana, amb una llengua i una forma de vida pròpies en l'ordre social, econòmic, jurídic i polític, té dret a la seva autodeterminació, com qualsevol altra nació. Aquest dret és un principi fonamental dels drets humans i ha estat recollit en la Carta de les Nacions Unides, així com també al Pacte Internacional dels Drets Civils i Polítics. El Parlament de Catalunya acaba d'aprovar per una majoria àmplia i transversal de les forces parlamentàries la Llei de Consultes Populars no referendàries i participació ciutadana, després d'haver seguit totes les passes que la legislació actual determina. Aquesta llei ha estat avalada pel Consell de Garanties Estatutàries i dona empada legal a la consulta sobre el futur polític de Catalunya. El president de la Generalitat de Catalunya, el molt honorable senyor Artur Mas, convoca a la ciutadania de Catalunya per la consulta el dia 9 de novembre de 2014. Una consulta que hem demanat i que ens hem compromès a tirar endavant als ajuntaments catalans de forma reiterada. Als ajuntaments garantirem la llibertat individual i el procés democràtic, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer possible la celebració de la consulta de forma coordinada amb el Departament competent del Govern de la Generalitat de Catalunya. Així mateix, fem una crida a la ciutadania a participar-hi de manera activa, cívica i pacífica. I els acords? Els acords són tres. 1. Mostrar el suport a la convocatòria de la consulta del 9 de novembre de 2014 per decidir lliurement el futur de Catalunya dins l'exercici dels nostres drets democràtics i prendre el compromís de l'Ajuntament d'Esplugues de Llobregat amb la realització de la mateixa, facilitant tots els recursos i les eines necessàries per fer-la possible, fent una crida a la participació. 2. Donar ple suport al president i al govern de la Generalitat, al Parlament de Catalunya i als partits polítics que donen suport a la convocatòria i a la materialització de la consulta del 9 de novembre dins del marc legal que és la Llei 10/2014 de consultes populars no referendàries i participació ciutadana, aprovades pel Parlament de Catalunya, ja que respon a la voluntat majoritària del poble català i dels seus representants. 3. Comunicar aquest acord en el període de 5 dies des de la seva aprovació al president de la Generalitat de Catalunya i la presidenta del Parlament de Catalunya i als grups parlamentaris. També a l'Associació de Municipis per la Independència, a l'Associació Catalana de Municipis, i ho trametrà de forma conjunta al president del Govern espanyol, al president del Congrés dels Diputats, al secretari general de les Nacions Unides, al president del Parlament Europeu, al president del Consell de la Unió Europea i al president de la Comissió Europea. Bé, la veritat és que la moció és bastant clara i bastant gràfica, no? Per tothom és coneguda la convocatòria del 9 de novembre que va fer el president Mas en base al desenvolupament de la competència que recollia l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, i això és la llei de bases, i per tant, en base a aquest principi, la llei quedava totalment emmarcada amb un Estatut d'Autonomia que ja en el seu moment el Constitucional va filtrar. A partir d'aquí, el que cal plantejar és que cal seguir donant suport a la convocatòria del 9 de novembre, evidentment sota el marc legal que requereixi, però l'horitzó polític hi és. I és important, a més, que des de les institucions municipals, des del municipalisme, es doni suport a la figura del president de la Generalitat, es digui Artur Mas, es digui José Montilla o es digui Oriol Junqueras, tant és, però sí que és important que la figura del president, que al final ens representa institucionalment a tots els catalans, que tingui el suport també del municipalisme, així com el Parlament de Catalunya
i els partits polítics que en definitiva donen suport a la consulta i que d'alguna manera recullen el que és la voluntat majoritària del poble de Catalunya sorgit a les últimes eleccions al Parlament. A partir d'aquí em sembla que qualsevol mostra pacífica de manifestació és lícita. La Carta de Drets Humans de Nacions Unides també recull el dret a l'autodeterminació dels pobles i, per tant, em sembla que aquí és moment també que des del municipalisme, i en aquest cas des de la nostra ciutat, també es doni ple suport a aquest compromís que hem de tenir tots plegats amb Catalunya, amb els ciutadans i amb el que s'ha manifestat. Evidentment, voto que sí. Senyor Figuerola, també és el moment. És que s'està produint una gravació que no sé si és autoritzada. Tenim el nostre reglament d'orgànic municipal que els que estan gravant, que són el CINET i ETV, tenen autorització. Desconec si aquesta autorització s'ha demanat perquè si no, no podem continuar. Sí? Doncs el regidor... Però com no la coneixem, el regidor no m'havia fet, i és que hem tingut alguns plens, alguna petita discussió amb fotos i gravació, mira i riu el regidor, i per això la violació em quedo molt tranquil·la. Ara sí, era nova i ara la coneixem. Doncs un plaer, i perdonin per la interrupció, senyor Figueras. Ara amb total tranquil·litat que està autoritzada, la periodista podem continuar. A veure, crec que tornar a explicar més o menys el que ha passat en aquest país en els darrers anys, tots els que estem avui aquí crec que de sobres ho coneixem. Coneixem les grans manifestacions de l'any 2010, les mobilitzacions del 2012, ens vam ajuntar i ens vam donar les mans els uns als altres des del País Valencià fins a la Catalunya Nord, i enguany, per exemple, hem fet una gran V baixa. Una gran V baixa que confluïa a la plaça de les Glòries Catalanes i que, mentre que la nostra V baixa confluïa, resulta que a nivell de política espanyola, en comptes d'haver-hi una confluència, doncs el que hi ha és justament dos camins molt diferents que potser també parteixen d'un punt en contra, d'un vèrtex concret. No sé si era la transició que deien i que ara la veiem molt negra, aquesta transició espanyola, aquesta democràcia que ens tenia que arribar, però al cap i a la fi el que ara veiem és que la política catalana i la societat catalana va cap a un cantó i la política espanyola i la societat espanyola en va just cap a un altre, cap a un punt de desencontre. Jo crec que els catalans, a través del nostre Parlament, ja hem manifestat quina és la nostra voluntat, almenys és el que han expressat majoritàriament els nostres representants, respecte a la sobirania del poble català. No recordaré, més ben dit, sí que ho recordo, que en el mateix estatut que es va intentar negociar de nou amb el govern espanyol, resulta que es van liquidar una de les parts, que era el reconeixement just que Catalunya era una nació. Per tant, d'alguna forma Espanya va renunciar en el seu moment a reconèixer la seva pròpia Constitució i a desenvolupar-la amb un tema molt concret, amb el reconeixement de les regions per un cantó i de les nacionalitats. Mai s'ha definit quines són les nacionalitats espanyoles. Només s'ha definit una sola i indiscutible i indissoluble, que a més té la particularitat d'elevar cap a les galàxies en aquests que no compartim precisament aquesta forma de pensar ni d'entendre aquesta teòrica espanyolitat o aquesta ferma espanyolitat que uns senten d'una forma perfectament assumible, però que realment no és la que molts de nosaltres considerem com a nostra. En aquest sentit, arribem a l'any 2014 amb un repte
amb el repte de saber exactament què és el que pensa el poble català. Els catalans i les catalanes què en pensem? Volem un estat? No volem un estat? Aquest estat ha de ser o no ha de ser independent? I això és el que ens pregunta o que ens preguntava el govern de la Generalitat a través de la llei de consultes, afermant-se amb aquesta legalitat que ara el Tribunal Constitucional ens té d'alguna forma suspesa. Ja veurem fins quan. I jo crec que l'única forma de saber on realment està el poble català és justament a través d'una urna, que cadascú pugui expressar quina és la seva voluntat, que tothom digui si està d'acord amb que ha de canviar l'estatus polític de Catalunya o no ha de canviar aquest estatus polític. I en aquest sentit, aquesta moció no ve a dir res més que la nostra voluntat és que la gent es pugui expressar a través d'unes urnes perquè tothom, el govern català evidentment, i el govern espanyol també, i el món sencer, sàpiga realment quina és la voluntat dels catalans i les catalanes. En aquest sentit, el grup d'Esquerra Republicana votarà a favor. Molt bé, nosaltres serem molt més breus perquè jo crec que ja està gairebé tot dit. Només agrair l'informe que el secretari de Corporació ens ha fet. Llegiré, per coneixença de la sala, quins són els punts que ens informa. I després faré una menció perquè no hem canviat cap dels punts d'acord, tot i tenir aquest informe. El que ens informa el secretari és 1. Que tractant-se d'un contingut formulat amb anterioritat als fets relatats al punt primer no s'ajusta ni podia ajustar-se a les providències dictades pel Tribunal Constitucional. 2. Que en els punts 1 i 2 que he llegit en representació dels regidors abans tenen un contingut que en salvaguarda de les providències del Tribunal Constitucional s'haurien de modificar en el sentit expressat en aquest informe i no fer cap referència a la data de la convocatòria en aquest moment suspesa ni a la descripció de recursos adreçats a la realització de la consulta inicialment prevista per la indicada data. I 3. El contingut que finalment es consideri oportú sotmetre a votació s'hauria de formular de manera que pugui ser considerat únicament com una expressió de voluntat o desig de caràcter polític, en cap mena suposi l'exercici d'una potestat administrativa, sinó una simple manifestació de voluntat política no susceptible de produir efectes jurídics, perquè no tingui força vinculant ni generi drets o deures a terceres persones, que és el tema en qüestió. Llavors, mirant dos dels punts, només també a títol informatiu, i agraïm un cop més aquest informe, per la coneixença de la sala, llegim dos paràgrafs molt breus que ens han semblat adients per no canviar el text original. El primer diu: la interposició de recursos indicats i la seva admissió a tràmit no comporten l'anul·lació de la llei de consultes i del decret de convocatòria, ni prejutgen el sentit de les resolucions que finalment adopti el Tribunal Constitucional. Un altre paràgraf ens diu: no obstant, de conformitat amb la sentència del Tribunal Constitucional de 196/1990, de 26 de novembre, res impedeix l'adopció d'acords o resolucions que no suposin l'exercici d'una potestat administrativa, sinó una simple manifestació de voluntat política. Crec que això s'havia d'explicar, segurament serà arreglat després, però volia agrair i també fer explícit el contingut de l'informe que òbviament vostès no han pogut dir. I votem, òbviament, a favor de la moció que hem presentat. Bé, després de la lectura de la moció, que era prou explícita i que explicava prou bé d'on venim, on estem, d'on volem arribar, nosaltres se'ns ha hagut que estem a l'Ajuntament, que des dels ajuntaments o des de l'Ajuntament és on es pot copsar el que realment viu i sent la ciutadania. I mirant una miqueta, doncs, no sé, jo recordo l'11 de setembre, les riuades de gent d'Esplugues que anaven a agafar el tramvia per anar a fer la V baixa de votar. Per exemple, ahir, que plovent, un grup molt important de ciutadans i ciutadanes d'Esplugues estàvem a la plaça en protesta per
l'acció del Tribunal Constitucional. Després de tot això, ens diuen que no podem votar. No sé, nosaltres, els catalans i les catalanes, ens hem dotat d'unes institucions, com és la Generalitat, com és el Parlament, i si el govern de la Generalitat i el Parlament de Catalunya convoquen una consulta, entenem que l'Ajuntament, com a institució democràtica al servei de la democràcia, al servei de la ciutadania, hi ha de col·laborar. Hi ha de col·laborar cedint els locals, cedint els funcionaris, cedint tot el que és necessari per fer qualsevol consulta o procés electoral, com ha passat fins ara, des que hi ha eleccions. L'Ajuntament sempre ha cedit els locals, ha cedit la infraestructura, per tant, aquesta vegada ha de ser igual, perquè el nostre govern i perquè el nostre Parlament convoquen aquesta consulta. Per què servirà aquesta consulta? Doncs servirà per dissenyar el país que volem. Volem un país més democràtic, volem un país més social, volem un país més lliure, volem un país amb equitat. Doncs tot això és el que aconseguirem amb aquesta consulta si ens deixen votar i els catalans i les catalanes podem dir què és el que volem. I és per això, perquè entre tots construïm aquest país, que jo demano al Partit Socialista d'Esplugues que faciliti que surti aquesta moció endavant. Demano que ho faciliti. Serem un ajuntament que, al meu entendre, farem les coses bé. I a més, tot això ho devem a la gent, a les generacions anteriors que molta gent ha lluitat per arribar a un procés com aquest. Votem que sí. Que se hace este ayuntamiento con el objetivo de apoyar una consulta que no tiene cabida en la vigencia de la vida democrática. Cataluña nunca tuvo tantas competencias ni tanta soberanía política como en la actualidad. No se trata solo de un problema de democracia, ya que la democracia no se entiende sin el respeto a las leyes, por las que la propia democracia nos niega. En democracia y con democracia las leyes se cambian, ni se desobedecen ni se ignoran. El derecho a la autodeterminación es el derecho internacional. Es un derecho de los territorios colonizados. Y Cataluña ni ha sido nunca una colonia, sino que ha sido y somos parte integrante de España. El aval del Consejo de Garantías Estatutarias lo ha sido solo con los votos de los consejeros propuestos por CiU y Esquerra, ya que con el PSC, Iniciativa y PP se opusieron. Ahora bien, cuando el PSC y el PP preguntamos por la institucionalidad de la pregunta que se pretende realizar, no protestaron, porque saben que no cabe en la Constitución ni en el Estatuto. La independencia de Cataluña no es una competencia de la Generalitat. Utilizar esta ley para hacer un referéndum independentista vulnera el artículo 122 del Estatuto, en cuyo artículo se establece que las consultas... Normalment soc molt tolerant, però penso que avui també hem de ser molt escrupolosament respectuosos, perquè podem pensar diferent, però hem de respectar també el que pensa diferent. Sé que a més estan convençuts, a més els que treballen perquè això sigui possible, que s'expressi al poble, que això s'ha de ser d'una manera pacífica i cívica i per tant demano respecte a la intervenció de la regidora del Partit Popular. Gracias, Rafael. Como iba diciendo, utilizar esta ley para hacer un referéndum independentista vulnera el artículo 122 del Estatuto, en cuyo artículo se establece que las consultas deben realizarse sobre competencias únicamente de la Generalitat. Pero además, esta ley pretende llamar consultas no referendarias a lo que en realidad es un referéndum. También resulta curioso que algunos digan que el derecho a decidir sirve para todo, pero sin embargo, la
propia ley prohíbe preguntar sobre impuestos o sobre recortes. Para finalizar, nuestro no a esta propuesta es en realidad un sí. Sí a la democracia, sí al Estado de Derecho, sí a la convivencia, sí a Cataluña, sí a España, sí Però aquí ni convoquem ni suspenem referèndums. De manera que nosaltres aquí escoltem el que tenen a dir els representants del poble i també de vegades el poble, quan és un ple ordinari, malauradament en aquest ple és un extraordinari i no hi ha fer-s'hi preguntes. Per tant, a les urnes ens expressarem sempre. Però jo crec que ara respecte que fins ara hem tingut per la resta d'intervencions puguem continuar el ple perquè és molt important que ens escoltem. Encara no ha expressat la regidora del vot? M'havia semblat que sí, però té 30 segons ja per expressar el posicionament definitiu. És el del portaveu del grup municipal socialista. Nosaltres sempre hem dit, hem considerat, ho hem escrit, que el dret a decidir és un dret irrenunciable. I està clar que som moltíssims els catalans i les catalanes que desitgem votar i per aquesta raó considerem que no hi haurà una solució estable a l'actual distanciament que s'ha produït que no impliqui sotmetre-la al vot ciutadà. Això ho tenim molt clar. El que sí hem dit sempre, i això tampoc és una novetat, és que en qualsevol cas aquesta votació hauria de ser sempre atenent aquesta consulta, atenent sempre el marc de la legalitat i de l'acord polític. Fins dilluns, després de negociar durant hores, parlar-ne molt d'aquest tema, havíem arribat a un acord polític amb els grups que van presentar aquesta moció. Havíem arribat i havíem tancat un text on tothom estava d'acord i que anava evidentment en aquest sentit. La resolució deixant en suspens del Tribunal Constitucional tant la llei de consultes com, per altra banda, el decret de convocatòria, el que ha fet és que ens tinguéssim que replantejar el tema. Hem estat també negociant, buscant solucions, veient de quina manera, cedint uns i els altres, eren capaços, o a quins acords eren capaços d'arribar, però no ha estat possible. En l'últim extrem, ahir a l'Ajuntament d'Hospitalet es va aprovar una moció amb els vots d'iniciativa de Convergència i el Partit Socialista. Pensàvem que era un referent. Havíem inclús vist a les xarxes socials com es posava en valor aquest resultat o aquesta capacitat de posar-se d'acord. Aquesta moció l'hem presentada nosaltres també avui, a veure si eren capaços d'arribar a un acord i la podíem subscriure conjuntament. I això no ha estat possible. Ha hagut hores de negociació. Pensem, per tant, que l'acord ha estat molt a prop, però sempre ens hem manifestat en aquest sentit, dient que nosaltres, evidentment, seríem respectuosos amb la legalitat vigent i, per tant, fins al dilluns, com he dit abans, era possible. Podíem donar suport, evidentment, a aquesta moció, a la convocatòria del dia 9. A partir del dia del dimarts, això no ha estat així. Per altra banda, hi ha unes disposicions clares en aquest sentit, unes resolucions clares que són controvertides, se n'ha parlat aquí. Uns diuen que no suposa la suspensió la possibilitat d'aprovar el suport a la consulta, altres informes diuen que sí, i nosaltres en aquest sentit ens darem l'informe que ens ha fet també, per altra banda, el secretari de la Corporació. I
no havent estat possible fins a la darrera hora arribar a aquests principis, doncs, d'acord, nosaltres veiem en l'obligació de no donar vot favorable a la proposta i a la moció que es presenta. Molt bé. Entenc que si volem, no, la votació d'aquesta moció l'hem acabada, el que ara pregunto és que si entrem a substanciar la segona moció. Sí. Sí, senyora Morera. Gràcies, alcaldessa. No, volíem preguntar una cosa des del grup municipal de Convergència i Unió. Nosaltres no tenim inconvenient que es faci el procediment que dicti la presidència del ple. Jo m'he obert també una mica adaptant-me a les Aleshores, el que sí peticions. que voldríem demanar és un torn, un moment. Sí, per això preguntava. Sí, Si els sembla sí, bé sí. passar tenint alguna cosa, afegir. Si volen afegir alguna cosa, cap problema. Fem una segona ronda i llavors després sí que podrien ja entrar a substanciar la segona. Sí, sí, entenc que el grup de Convergència i Unió com a mínim demana la paraula. El grup de... Bé, fem una ronda i si hi ha algú que vol abstenir-se d'utilitzar el seu torn, doncs que ho faci. Senyor Pons. Molt bé. No, jo seré breu, La veritat és que em sap greu el no de vostès. Sí que és veritat que hem estat intentant posar-nos d'acord en diverses ocasions, però home, també és veritat que hi ha un fet molt evident i hi ha una xifra molt determinada d'aquests 300. No m'estic referint al tricentenari, sinó als 300 regidors que el PSC al llarg de tot Catalunya s'han abstingut i han votat a favor d'aquesta moció. És evident que vostès ens diran que les circumstàncies han canviat, i és veritat, però ciutats importants com Vilanova, Vilafranca, Parets del Vallès, Mataró, etc., regidors del seu partit han votat o s'han abstingut en aquesta moció. Em sembla que vostès podien haver tingut un gest, si més no, i votar-la favorablement, o almenys haver-s'hi abstingut. En qualsevol cas, sí que crec que és positiu reconèixer el debat que hi ha hagut a tots nivells, això sí, però també esperàvem que vostès, a més, que han donat suport a la llei de consultes del Parlament de Catalunya, haguessin tingut, si més no, un gest a l'hora de sotmetre a votació aquesta moció. En qualsevol cas, gràcies pel debat i ja està. Sí, senyora alcaldessa, a veure, vostè demana que no siguem massa agres amb el to i espero no ser massa irrespetuós, però hi ha paraules que fereixen. Jo crec que el divendres vam tenir una reunió bastant llarga per intentar acordar alguna cosa, però vostè sap perfectament, perquè es va queixar del correu que vaig enviar jo i penso que era compartit per més d'un regidor o Roger, en referència que ben bé a dilluns no hi havia un acord consensuat i bàsicament perquè tampoc estàvem d'acord. Entenem que la legalitat és la que és i és la que ens marquen i que potser ens sentim coartats per aquesta qüestió. Però al cap i a la fi, aquí el que demanàvem era suport de l'Ajuntament. El 9N en data o no posar-ho, crec que bàsicament és això, s'al·lega a temes legals que respectem però no compartim. I voldríem fer una molt petita explicació en aquest aspecte. Aquí s'ha parlat abans que és una consulta que amaga un referèndum. Jo voldria llegir una cosa, i és una cosa que la defineix el dret constitucional, perquè no hem de barrejar les coses i no hem de donar peu a malentesos. Un referèndum, segons el dret constitucional, és una votació que fa el poble per aprovar o no una reforma constitucional o una nova Constitució proposada pel cos legislatiu de l'Estat o pel cap de l'Estat. No cal afegir res més. Res a veure amb la consulta pel 9N. Per tant, és per aquest motiu que nosaltres no veiem cap problema en continuar
defensat que votarem el 9M, perquè no s'ha dictaminat cap sentència, simplement s'ha seguit un procés legislatiu. Què vol dir? El Tribunal Constitucional recepciona un recurs i automàticament queda suspès temporalment. Això no vol dir dictar cap sentència. Mentre això sigui així, mentre la legalitat ens empari, aquest grup municipal i d'altres volem votar i fer el possible perquè es voti el 9M. Gràcies. Sí que és veritat que s'estan negociant, s'han fet mocions, contramocions, barrejat, hem tret, hem tornat a posar, i al final no hi ha hagut acord. No hi ha hagut acord perquè vosaltres us heu tirat enrere i nosaltres havíem rebaixat una mica més, que no tots estàvem d'acord, i al final ha passat això. A veure, per què no podem tirar-nos més enrere? Doncs perquè la gent vol votar. És el que la gent diu al carrer. És el que diem al carrer, el que deia la Lídia. Volem votar i ja està. I pensem que s'ha de ser valent i que com a Ajuntament ens hem de posar al davant de la nostra gent. I la gent nostra vol votar. I per això no podíem acceptar que no sortís això. Faré jo mateixa per dir que aquí el quid de la qüestió no és consulta sí consulta no, perquè saben perfectament que nosaltres sí que estem a favor d'una consulta. Aquest és el respecte que expressa ella, que és diferent. Jo crec que és molt important aquí, que sé que hi ha molt color a la sala, però jo he escoltat molt atentament tant els d'un cantó com els de l'altre. Però no a la gent, però no es crec que és mereixeda, sisplau, que ens puguem expressar i a cada frase que fem no sentim un soroll que no ens permeti continuar la intervenció. Jo crec que és molt important aquest respecte, perquè és el que demanem segurament. Perquè estem demanant això, que ens deixin parlar. Jo també ho demano, que ens deixin parlar, sisplau. No pot pensar diferent, ningú ha de trepitjar el que jo estic expressant. M'agradaria que fos així, perquè si no, doncs acabaré la meva intervenció i donaré pas als que sí reben els seus aplaudiments i nosaltres no ens expressarem en aquest ple, si això no és possible. I dit això, doncs efectivament, nosaltres sí que estem per una consulta i ho saben. I jo no vull entrar ara en l'intríngol dels debats que hem tingut, però és veritat que s'han produït diverses aprovacions per diferents ajuntaments, en parlava de 300 regidors i regidores, però també és molt important pensar que en aquests 300 regidors i regidores socialistes trobarem mocions amb textos ben diferents. I vostès ho saben. Per exemple, el text que es va aprovar la setmana passada a l'Ajuntament de Viladecans, amb el suport en aquest cas del grup d'Iniciativa per Catalunya Verds i de Convergència i Unió, va ser el text que nosaltres presentem a votació en aquest ple. Aquest és el text que sí que va tenir el suport i que aquí no el tindran. També avui els hem ofert el text que ahir es va aprovar a l'Ajuntament de l'Hospitalet, que demana consulta, una consulta legal, en termes que demana consulta, que el poble s'expressi. I els hem dit, nosaltres estem disposats a votar aquest text que ahir es va aprovar a l'Ajuntament de l'Hospitalet, en aquest cas també amb els dos d'Iniciativa per Catalunya Verds i de Convergència i Unió. I els recordo que en aquest cas és regidora del grup de Convergència i Unió la diputada Meritxell Borràs, una persona que és diputada, que ha votat, ha tingut l'honor fins i tot de votar la llei de consultes no referendàries. I en el seu ajuntament ha votat la moció que nosaltres els hem proposat per transaccionar i poder votar-la avui aquí. Jo crec que és just reconèixer el que estic explicant. Però segurament la sort o l'encert que poden tenir altres grups socialistes en l'Ajuntament de Viladecans o a l'Ajuntament de l'Hospitalet, nosaltres aquest encert no el devem tenir. Segurament no hem trobat els elements necessaris per poder fer-ho. Però dit això, 300 regidors i regidores, sí, però textos ben diferents, no han aprovat el mateix. Vostès saben que nosaltres, abans de la suspensió per part del Tribunal Constitucional,
estaven disposats, doncs, si a vostès a rebaixar el to, nosaltres a pujar el nostre, sempre dintre de la legalitat, però nosaltres a pujar el nostre. I ens ha sabut greu no poder arribar a un acord perquè segurament avui sortiria d'aquest ple un text amb una força major del text que sortirà. Per tant, de vegades per arribar a acords tots hem de renunciar, no només un, tothom ha de renunciar. Però l'important és això, perquè jo els dic una cosa, nosaltres som els que volem votar com a Escòcia, d'una manera legal acordada i clara, una pregunta clara si pot ser, i sempre legal. És cert, la situació és diferent. Allà han tingut un primer ministre conservador que ha entès que el poble d'Escòcia s'havia de poder pronunciar. I la pregunta era clara, que no és aquí el cas. Per tant, nosaltres ara, la nostra posició és la d'esperar que es desenvolupin els procediments legals i, per tant, sí, per què no? Per què no esperar que en un moment donat es pronunciï el Tribunal Constitucional o en un sentit o en l'altre. Però el que ens pertoca és acatar. I com ens pertoca acatar, ja els hem ofert totes les possibilitats que tenien a les nostres mans, que sí han estat bones en altres ajuntaments, però no han estat bones per l'Ajuntament d'Esplugues, doncs a nosaltres, malauradament, no ens queda més remei que votar no perquè aquesta moció saben molt bé que nosaltres no la podem votar avui. Una setmana igual l'haguéssim pogut aprovar la setmana passada, però avui no la podem votar. I per tant, doncs hem mantingut la nostra, que sí que parla d'una consulta legal i acordada, que és per la qual nosaltres expressem un compromís ferm. I és per aquest motiu, doncs, com deia, que... Sí. I per últim és cert una cosa que els volia dir. No ens demanin més que li demanen al govern de la Generalitat o al president Mas. Ell ha de suspendre la campanya. Per què? Perquè està acatant el que ha dit el Tribunal Constitucional. No ens demanin a nosaltres més que tenir la responsabilitat de governar aquesta ciutat que li demanen al president Mas. Dit això, continuem amb la sustentació de la segona i en aquest cas té la paraula el portaveu del nostre grup per explicar-la i després... Hi ha una qüestió de forma que volem plantejar. Segons l'article 52 del ROM, s'especifica que no es pot incorporar l'assumpte a l'ordre del dia d'un ple ordinari i d'un extraordinari a més assumptes si els sol·licitants de la convocatòria no ho utilitzen expressament. Per tant, entenc que els regidors que vam demanar en aquest ple no vam autoritzar expressament la incorporació d'un segon punt de l'ordre del dia i, per tant, davant d'això sí que demanaria un posicionament jurídic per part del secretari. Bé, jo el demano també, però no incorporem un nou punt. És més, vam pactar això. És més, vam pactar la redacció del punt de la dia per poder encabir dues mocions. Però en base a l'incompliment del ROM. No és incompliment perquè només hi ha un punt i no demanem un altre. Bé, expresso quina és la nostra posició. El ROM el que diu és que la presidència no pot, davant la situació de organització internacional, no pot incorporar-lo a un que ja estigui convocat, que s'hagi de celebrar en caràcter ordinari o extraordinari. Un altre, un tercer, és a dir, el que no pot fer és diluir-lo en un altre que ja s'hagi convocat o estigui pendent. Però, en aquest cas, no es pronuncia en el sentit que el ple extraordinari que es convoqui no pugui tenir més d'un. Però en tot cas, el reglament d'ordenació i funcionament, que sí que ho diu expressament, manifesta que la presidència té la capacitat d'establir quin serà l'ordre del dia d'aquest ple extraordinari. Ara bé, el que no pot fer és treure, també sense el consentiment, en aquest cas, dels proposants, cap punt dels proposants. És a dir, la presidència té la capacitat de convocar i d'incloure en aquesta convocatòria els punts que consideri oportuns. Bé, a banda d'això, si jo no recordo malament, a la reunió que vam mantenir divendres abans de convocar l'ordre del dia, en total respecte a aquesta petició de ple i fins i tot pactant dia i hora, recordo que van dir trobarem una fórmula per si finalment s'ha de substanciar dues. Per tant, és el que procedem a fer amb l'acord entenc d'aquella junta de portaveus. I si vaig errada, que em corregeixin els portaveus, sisplau.
Molt bé, doncs, el senyor Giner té la paraula. Aquesta és la moció del grup municipal socialista del nostre Ajuntament davant del 9 de novembre. Catalunya està vivint una crisi econòmica i social sense precedents. L'angoixa i les injustícies provocades per l'atur, les retallades del sistema social del nostre país, l'augment de la pobresa, entre d'altres, dissipen l'esperança